favor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida. Doncs teníem nosaltres, efectivament, en Martí Boada. Què podem dir d'ell? Hem entrevistat ja força vegades al llarg de les últimes dècades i és que és tota una eminència, és un pou de ciència. En sap tant de tantes coses, de la natura, dels boscos, de... Martí, benvingut i molt content de compartir una altra vegada amb tu les teves experiències. Realment estarrufat d'estar aquí amb vosaltres. Se'm belluguen els mitjons, el fred, eh? Sí, bueno, ja te'ls pujarem. No, la veritat és que, a més, us veig tan preparats i amb aquesta il·lusió. La veritat és que us felicito per la feina divulgativa que feu. D'això es tracta, Martí. Que és molt important. Doncs res, Martí, anem a fer-te algunes preguntes. Tens tantes coses a dir. Espera, perquè faré una pregunta a realització. Realització, podem allargar l'entrevista una hora més? Em diuen que no. No? Al cap de programes potser s'estàs tirant dels cabells, eh? Aquest tema del comportament reproductor de les sargantanes... Avui no podrem parlar d'això. No us interessa, jo crec que és un tema molt... Vinga, anem a començar perquè l'Alfred m'està posant nerviosa. Ja ho veig. Martí, comencem pel més recent i és aquest llibre, Poesia forestal. Tu n'has escrit moltíssims llibres, al voltant d'un centenar, però aquesta és la teva primera incursió en el gènere poètic, no? Estrictament poètic. Sí, exactament. Què parles aquí? Parles del bosc, de què et fa sentir el bosc? Què vius quan estàs al mig de la natura? Bueno, m'estova, és a dir, perdo el caràcter coriaci dels humans, la rigidesa, i quan entro en el bosc ho noto que em vaig fonent, em vaig fent paisatge forestal. I per què ho he fet? Perquè ho he fet, efectivament, tinc un sentit del compromís molt gran en el moment ambiental que estem vivint, però ja fa molts anys, però ja tinc molts anys, no? Però ho he fet tot de la meva manera. He fet ciència, he fet acadèmia, he fet divulgació, he fet tot el que ha estat possible per intentar motivar. I ara ho intento a través de la poesia. I la poesia és com una mena d'últim recurs per intentar realment arribar a la gent, ja que no és que vingui d'una sessió de fracàs, però jo ja ho he provat tot en la motivació, en el respecte i l'estima del medi. I ara ho estic provant a través de l'art poètic, que tampoc sé que és una via que no és massiva, el món de la poesia és minoritària, però ho estic provant. No ho estic provant, no m'ha costat gens perquè, de fet, això em transforma, el paisatge em fa sentir molt, viure amb molta intensitat. Martí, recordem, per cert, que en Martí Boada és doctor en Ciències Ambientals, geògraf, divulgador, assessor de la UNESCO, professor, investigador, director del grup de recerca de l'ICTA, etc. En fi, no acabaríem mai. Tu què diries a la gent que ara envaeix el millor sentit, que visita els boscos de Catalunya, alguns amb molta prudència, amb molt de carinyo, mimant-lo, i altres amb no tanta? Què s'ha de fer per respectar el bosc? Què podem dir? Un missatge que sigui clar. Primer, entendre que som uns convidats, els humans. Quan entrem al bosc, som uns convidats, no és el nostre hàbitat. O sigui, per tant, ens hem de comportar com un convidat i sobretot amb un gran respecte. És com quan entrem en una església o una catedral, siguem o no creients, que baixem el to de veu i tenim aquella actitud literalment reverent, de reverència. Això és molt important. Per tant, som uns convidats i el bosc, sigui la varietat de bosc que tu vulguis, perquè en tenim tants i tants i tants, el bosc és sobretot una gran aula, és una gran universitat. Les oportunitats de fer immersió, d'immergir-nos i de fer aprenentatges continus és continu. És a dir, el que no és recomanable és anar amb els ulls tancats. Per això és tan important alfabetitzar-nos mínimament i esforçar-nos en conèixer el que estem... Nosaltres a Catalunya tenim una biodiversitat excepcional, sense falsos patriotismes, però, per exemple, de plantes silvestres en tenim més de 7.000... Perdó, no, això és per l'estat espanyol. Nosaltres aquí tenim uns 6.500 espècies. Amb tota Anglaterra en tenen 1.200, és a dir,
guanyem per golejada i no per competir, diguem-ne, no? Per un indicador de qualitat, no? Molt. I per tant, el bosc i el paisatge ha d'esdevenir és una gran aula i per tant hem d'aprendre a llegir-ho, hem d'aprendre a llegir i hem de començar a conèixer-ho, això. Hi ha una certa urgència. Martí, des dels anys 60 a Catalunya la superfície forestal s'ha reduït, ha augmentat del 40 al 70%, però això no necessàriament vol dir que hi hagi més biodiversitat. Com s'explica això? Bueno, Pubilla, això era un seminari de cap de setmana, això que em planteges. No, però que de vegades pot semblar que l'augment de la superfície de bosc és una cosa positiva, però no sempre. No, hi ha la idea que hem perdut superfície forestal i és fals, això. Això encara es dona a les escoles, als nostres nens i nenes, se'ls diu que els focs hem perdut. No. Dels anys 60, quan hi va haver el gran canvi econòmic, als anys 50-60, en fi, ara no ens allargarem. En efecte, la gent del món rural va marxar en molts llocs de la Catalunya Vella i totes aquelles hectàrees de conreus i de pastures, tot allò ara és bosc. I, per tant, el bosc ha augmentat en superfície i en quantitat de fusta dreta. I els arbres són molt més grans, aquí. Hi ha moltes preguntes per fer, te'n faré alguna més també, però tema canvi climàtic, què has observat tu al llarg de les últimes dècades, sobretot 20 anys de res, potser, no? Has observat canvi realment, sí? Ho he treballat molt, és a dir, aquest és un tema ara, per fortuna tothom en parla, però jo, la primera conferència aquest dia m'ho recordaven, que vaig fer sobre el canvi climàtic a Mataró, jo no me'n recordava, fa 40 anys, i m'apedregaven. Ja no diré noms de gent del teu sector, o sigui, esbarat, apocalíptic, catastrofista, però vaig començar a parlar del canvi climàtic i vaig començar a monitorar. Vaig començar no a parlar aquells comentaris de bar, que el canvi climàtic no. Vam començar a posar les parcel·les, mira, estem veient el Montseny. El Montseny és un massís increïble pel tema del canvi climàtic, és que en diem un paisatge canari. Això ho he d'explicar-ho. És un paisatge sentinella. Ai, que el fred se m'emprenyarà, però perquè el canvi de temperatura, el canvi tèrmic i la meteorologia s'expressa molt millor en la biologia i en l'ecologia que en els registres estrictament meteorològics. Ho explico. El tenir el Montseny està en el lloc que està geogràfic, té poblacions fagedes, abatoses, que són les més meridionals. Llavors, aquest augment de temperatura fa que aquests boscos de més del nord, que curiosament estan aquí, estan pujant de cota. Estan pujant d'alçada. Llavors, el bosc mediterrani està desplaçant el bosc centreeuropeu i el bosc centreeuropeu de fatxos està desplaçant els prats alpins. El Montseny és com una mena d'enorme observatori meteorològic que et va indicant l'evolució del clima. Exactament. Alfred, aquesta setmana ha estat l'aniversari del Martí. No et farem dir quants anys has fet, però... Ho sabrem després. Però l'Alfred sí que et vol fer una petita sorpresa. Sí, ja, no puc fer una altra. Vinga, va. Oi que has estat a l'Antàrtida, has estat a l'Amazònia, has estat a Rússia... A Rússia, sí. Una anècdota, una, abans d'acabar. Una anècdota. No hi comptava jo ara amb això, no home... El que tu creguis. No. Alguna... Per exemple, ara justament es publicarà la meva estada a Montana, a Montana, a l'estat de Montana, que vaig tenir dos atacs. Vaig tenir un de grizzly, el grizzly, aquest noi poca broma, és l'os, aquest os enorme. Els mascles poden arribar a fer 2,70 metres d'alçada. Déu-n'hi-do, Se't presenta un xicot d'aquests i què fas? Jo sortir corrents. Què fas? A la universitat et donen, jo estava a la Universitat de Missoula, et donen un fulletó i et diu el que has de fer si et surt el grizzly. Et diu, si et surt, a més, et donen un spray de pebre picant, d'1 quilo, i diu, si et surt el grizzly... Home, però això li has de tirar a prop, no?, perquè funcioni. Espera. Et diu, primer, si et surt, serena't, posa't tranquil. Li puntes la trumfa al punta del nas, que no et tremolis, i això segurament el pararà. Si et falla, si no el pares, t'has de posar en una posició
fetal, no fetal en base, sinó fetal de fetus. Sí? T'has de posar com quan estaves a la placenta materna i ell jugarà amb tu. Ideal per estar calmat i tranquil. I no et posis nerviós, perquè llavors allibieres unes feròmones de por i ell s'excita i relaxa't i jugarà amb tu. I en un 75% dels casos marxarà. I penses, bueno, aquest 25% com anirà? Aquesta és la gran anècdota amb el grizzly. Va ser, per sort, del 75% que va sobreviure. Sí, per això m'heu de suportar, vull dir, aquesta banda del percentatge. Martí, és que veus, ja t'ho deia. Sí, és que han quedat moltes preguntes per fer-te, però com a mínim et farem un petit regalet, una tonteria. Què dius ara? Sí, podem dir l'any que vas néixer? Sí, tant, no, jo soc de la primera meitat del segle passat. Per poc, per poc. Del 49, sí. 28 d'octubre del 49. Anem a veure el mapa del... On vas néixer? Vaig néixer a Sant Celoni, al Baix Montseny, sí. Doncs mira, aquí en pantalla tens el mapa del temps, allà també ho pots veure, allà, el mapa del temps del dia que vas néixer. Què dius ara? Sí, ja t'ho enviarem. És una situació d'inestabilitat. És una situació d'inestabilitat, de tempestes. Què dius ara? Oi, quina gràcia que em fa això. És un molt bon regal, això. Sí. Que ve el fred i molt bé Pubilla, quina gràcia. Gràcies a tu. Sempre és un plaer parlar amb tu i tant de bo tinguem més oportunitat de tornar-ho a fer. No, jo he estat molt a gust, m'he sentit com a casa i bona feina, bona feina. Gràcies, Martí. Gràcies, Martí. Fins sempre. Doncs ja saben que en aquest programa ens preocupa i molt l'emergència climàtica i de seguida parlem amb en José Luis Gallego de la important cita que està tenint lloc a Glasgow fins al 16 de novembre. És labor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixer. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.